El patrimoni andreuenc, que avui en dia hi ha més en perill, no l'únic, posició més espectacular és la Fabra. La Fabra i Coats, primer, té un valor sentimental molt important perquè la immensa majoria dels andreuencs de més de 60 anys han passat per allà, tots tenim familiars que hi han treballat i té un valor sentimental que és bastant important. I després a nivell patrimonial també és molt important perquè és l'únic complex industrial que queda d'aquestes característiques a Barcelona. L'únic, el més gran i el segurament millor conservat. Tenim por que amb aquesta intervenció que farà l'Ajuntament perdem coses. El Centre d'Exposicions i Esglésies el que pretén no és que es conservi una nau o una altra nau, sinó que es conservi l'entorn i que d'aquí a 50 anys, quan entrem a Can Fabra, hagin fet el que finalment hagin fet, es respiri que allò era una fàbrica, que era una cosa diferent. No té cap mena de sentit per nosaltres que es faci equipaments sense un record al passat. No entra en el nostre cap. Volem que es conservin les llambordes, volem que es conservin els materials constructius amb els que estan fets les naus, volem que es conservin les places, els carrers, els elements arquitectònics estàtics com hi ha fanals o hi ha les alarmes antiincendis dels anys 20 i dels anys 30 que són espectaculars. Volem que tot això es conservi i que no entrem en un arrebossat de color rosa, marró o ocre que no sabem què ha passat. A més volem que quedi algun lloc d'exposició i aquest espai hauria de ser la de l'espai on hi ha les calderes, que són les úniques que queden a Catalunya instal·lades allà on van ser-hi. Creiem que s'han de conservar, si no totes, una part, i volem que allò sigui un centre d'interpretació, si no de Can Fabra, també potser de la industrialització a Sant Andreu i Sant Martí. Fins que no decideixin quin ús tindran les naus, hi ha un material que es malmetrà, sigui el que sigui. Un material que pot ser mobiliari, el que sigui. Els amics de Can Fabra estan fent una feina molt bona i molt lloable de conservació, però que és una feina voluntària al cap i a la fi, i aquí han de venir especialistes i aquí han de venir gent tècnica que faci aquesta feina, que estan fent uns voluntaris. Nosaltres creiem que la catalogació no és suficient, perquè no es pot tractar la Fabra, que és un element industrial, com un edifici. Hi ha moltes més coses a dins. Avui el seu posicionament és positiu, no? Sí, es conservarà, ho farem, etc. Però és que ja estem parlant de mig any enrere o de 9 mesos enrere. I totes les prevencions que estan prenent ara, que realment ho estan fent a través de personal del Museu d'Història de la Ciutat, ho haurien d'haver fet molt abans. Partint de la base que això que ha fet l'Ajuntament de comprar el Can Fabra com ho ha comprat és un nyap total i absolut i una vergonya, i això nosaltres en som plenament conscients i ho diem on calgui. És vergonyós com han adquirit aquests terrenys. No sabem qui va badar i qui va fer el ridícul, però realment l'Ajuntament de Barcelona ha fet el ridícul davant de tots els barcelonins. Partint de la base que ja comencem amb negatiu, doncs jo crec que sí que aconseguirem posar-nos d'acord. No hi ha cap motiu per no posar-nos d'acord. Ja ens han dit que conservaran les calderes, o sigui, és un primer pas important.